Primer dia a Xina. Aquí estic amb la Haig. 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 La nana. Lili. La nana. I la Ying. Porto un jet lag del copón, però bueno, estic aquí de sopar. Això són les delicatessens que ens han fet. Peix. I això és Potato. Potato and ox. Vedella amb patates, un estofat. Yes. I llavors verduretes, que són verdes, o sigui que ja ho veurem. You want to say something? Happy. So happy. Okay. Happy. And we are Chinese teacher. Chinese teacher. 我们是美女. Yeah, 美女. Number one 美女. Number two 美女. Number three 美女. 大美女. Number four. Four 美女. 我是最美的. 好. No sé si us heu enterat d'algú, però jo no he pillat res, o sigui que, a veure com ho traduïm això. Ja està.